Anem a estudiar conceptes bàsics d'equacions. Dins de l'àlgebra estudiarem ara el que són les equacions. En primer lloc, hem de distingir entre el que és una equació, equacions, i el que és una identitat. Nosaltres tenim una expressió algebraica del tipus 2x més 3x igual a 5x. Si nosaltres substituïm el valor de x per qualsevol, per exemple, x igual a 1, veurem que 2 per 1, això vol dir multiplicar, això vol dir 2 vegades x, x més x, 2x. No posem el signe de multiplicació tradicional perquè aquesta x se confondria amb aquesta. Llavors podem posar el punt, però el punt no cal posar. Això vol dir 2 multiplicat per x, això vol dir 3 multiplicat per x. Més 3 per 1, perquè hem dit x igual a 5 per 1, 2 més 3 igual a 5. Es compleix. Ara anem a utilitzar un altre valor, per exemple, 4. Borrem això i imaginem-nos que li donem el valor 4. X igual a 4. 2 per 4 més 3 per 4 igual a 5 per 4. Fixem-nos, 2 per 4, 8, més 12, 5 per 4, 20, i per tant s'acompleix. Què vol dir? Que aquí, a qualsevol valor que li donem a x, s'acomplirà la igualtat. Això s'anomena identitat, és una identitat. Perquè nosaltres parlem d'equació quan la x només té un únic possible valor perquè es compleixi la igualtat. Identitat. La variable pot tenir molts valors. Equacions, només un únic valor. Per exemple, 2x igual a 16, 2 per 1 és 2, 2 per 2 és 4, 2 per 3 és 6, etc. Fins un únic valor, que és 2 per 8, 16. Per tant, això és una equació. Una equació és quan la variable x només té un valor possible. I quan tenim, per exemple, 2x més 10x igual a 12x, qualsevol valor que donem a x acompleix la igualtat. Això seria una identitat. Per tant, ja hem fet la distinció entre identitat i equacions. I ara anem a veure algunes característiques, alguns conceptes bàsics de les equacions. En primer lloc, una mica de llenguatge. Quan nosaltres tenim una expressió 3x igual a 15, això d'aquí se l'anomena incògnita o variable. Quan obtenim el seu valor, vol dir que hem trobat el valor de la variable. El 3 s'anomena coeficient. El 15 seria un terme independent. Els elements que hi ha a l'esquerra de la igualtat s'anomena primer membre. I els que hi ha a la dreta de la igualtat s'anomena segon membre. Per exemple, tenim l'expressió 6x més 7 igual a 2x més 15, per exemple. Això d'aquí seria el primer membre. El 6x més 7x. Aquest d'aquí, el que hi ha a la dreta, segon membre. La x seria la variable, la incògnita.